Infopodcast, Sant Cugat. Salutacions, us parla Sara Bella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants del cap de setmana. En aquest primer cap de setmana de juny destaca l'espectacle per als més menuts, ideal per a infants de 0 a 3 anys, Concertino, un viatge sonor. Es tracta d'un concert variat, sensible i minimalista en un format proper i delicat on puguin gaudir tant els nadons com els seus acompanyants. La iniciativa, a càrrec de Músiques Menudes, té la música com a principal protagonista i és amb el seu poder que el públic s'endinsarà en un viatge sonor i ple de sensibilitat. L'Estela i l'Anna, conductores i artistes de l'espectacle, interactuaran amb el públic desplaçant-se per l'espai i creant intervencions per tal de fomentar la participació de les famílies. La varietat tímbrica, instrumental i d'estils, combinada amb l'ús d'elements visuals minimalistes, ajudaran a centrar al màxim l'atenció de la música. També dissabte a les 12 del migdia dins del cicle Passejar la Història hi haurà la visita a botigues, bars i restaurants en punt de sortida davant del claustre del monestir. Es tracta d'un itinerari pels carrers de la ciutat, tot revisant i recordant els comerços i establiments més emblemàtics, entranyables i carismàtics que encara hi són o que han desaparegut, fent especial esment a productes relacionats amb el Nadal. Entre ells destacant Cal Cavallo, el Bar Mono, la bodega 1860, la pastisseria Sàbat, la xarcuteria Grífol o l'estanc Eva Segalés. Per tancar la jornada, la Casa Museu Cal Jarrer presenta un concert acústic de la cantant i guitarrista Daida Carbonell, qui presenta un nou espectacle musical inspirat en l'univers emocional i cinematogràfic de Marilyn Monroe, coincidint amb el centenari del seu naixement. A través d'una selecció d'algunes de les cançons més icòniques de Marilyn, juntament amb altres clàssics i reinterpretacions especialment escollides per evocar la seva sensibilitat artística, el concert proposa un viatge delicat, elegant i atemporal. En format íntim, només veu i guitarra, l'espectacle s'allunya de la imitació i del tribut convencional. L'entrada és gratuïta amb reserva prèvia. De cara a diumenge tindrà lloc la primera cursa solidària quilòmetre contra el càncer, un esdeveniment esportiu i solidari que vol esdevenir una tradició al municipi. El recorregut serà de 5 quilòmetres i es pot participar corrent o caminant. La sortida serà a les 10 del matí des del carrer Salvador Espriu, on també serà l'arribada. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa de comunicació local.